Existeixen els extraterrestres? Sovint ens els han dibuixat amb antenes, pintats de color verd i emetent uns sons del tot indesxifrables per nosaltres, simples mortals. Per intentar posar una mica de llum a tant de misteri, un equip de reporters s'ha desplaçat fins a la muntanya de Montserrat, on el dia 11 de cada mes un nombrós grup de persones es reuneixen des de fa molts anys per intentar esbrinar si de veritat existeixen els ovnis. Sino que has visto un punto que se ha desplazado de una manera extraña y es un ovni, pero no tienes la garantía de que sea algo de fuera. Vam veure un aparato que estava tan campant allà i llavors a baix, a sota, era totalment color de taronja. Les històries urbanes, els fantasmes, els casos paranormals, tots són temes que interessen a molta gent. A Catalunya, un grup de persones es dediquen a fer observacions un cop al mes per veure objectes voladors no identificats. Els coneguts ovnis. El Luis José Grifol organitza cada dia 11 de cada mes una trobada a la falda de la muntanya màgica de Montserrat. L'equip de reporters volia anar a una reunió d'aquestes, però abans vam decidir parlar amb un dels millors experts sobre casos paranormals a Catalunya, en Sebastià Darbó. Ens va explicar que la serralada de Montserrat és un gran atractiu pels ovnis i altres misteris que s'han pogut veure a la muntanya. Jo he trobat gent contactada, gent sensitiva sud-americana, per exemple, europea, a més dels catalans i els espanyols, que també hi van i allà han tingut contactes i diuen que reben missatges. Per tant, a mi tot el que pugui passar a la muntanya màgica de Montserrat m'ho crec tot, perquè precisament és màgica i és un lloc ideal per produir-se fenòmens paranormals, fenòmens extraordinaris. Amb tot l'equip preparat, vam marxar direcció al Bruc. Abans, però, vam fer una parada al punt de trobada, l'Hotel Bruc, just a la falda de Montserrat. Era poc més de les 9 del vespre i ja hi havia gent esperant a pujar a l'esplanada per veure objectes estranys al cel. Allà vam parlar amb un altre expert en casos paranormals. Era la Marisol Roldán, qui fa uns mesos també va viure un autèntic espectacle de llums estranyes al cel. Yo creo que quizás estaba hablando en ese momento Luis Grifol sobre los difuntos y que los de arriba, es decir, los según ellos extraterrestres, sabían dónde estaban los difuntos y en ese momento fue cuando aparecieron las luces. Podría ser una respuesta, ¿pero de quién? ¿Quién sabe? La veritat és que estem aquí al davant de l'Hotel Bruc i la veritat és que, Marisol, jo ja tengo ganas de que me presentes a Luis José Grifol, a todos sus amigos, a todos aquellos que han visto ovnis, porque la verdad que ya tengo ganas de a ver si puedo ver luces esta noche. ¿Me acompañas? Vas a tener suerte porque hay muchos amigos y, como siempre, está Luis. Doncs anem cap allà? Vam entrar dins l'hotel. Hi havia molta gent que no venia precisament a dormir allà. Eren ja habituals que coneixien aquest esdeveniment. Alguns, fins i tot, havien vingut des de Calahorra i Saragossa per intentar veure de més a prop alguna nau espacial. O sea, hemos visto luces, sé que no encuentras una explicación, pero vamos, lo que es la nave de tornillos con el EVE saliendo, no hemos tenido la suerte. Nos falta ese contacto, ese pasito, porque ver luces todo el mundo ha visto y es la pena, no tienes la oportunidad, no tienes esa capacidad para decir, oye, mira, esto es así, sino que has visto un punto que se ha desplazado de una manera extraña y es un ovni, però no tens la garantia de que és algo de fora. A l'hotel també hi havia hostes que no sabien de què anava tot això. A la recepció ja els posaven al dia sobre tot el que passa aquí, cada dia 11 de cada mes. Estos son los que vienen a cada 11 de mes, vienen a ver los ovnis aquí en Montserrat. Esto es una tradición de hace mucho tiempo, que se reúne todo un grupo de gente y van a ver ovnis en Montserrat, porque solo aparecen este día, el día 11 de cada mes. Sí. De ben segur que ells tampoc no s'ho perdrien. Més tard ens els trobaríem allà dalt, mirant al cel. Tot estava preparat. Era l'hora de sortir cap a l'esplanada que es troba abans d'arribar a Montserrat. És un bon lloc perquè no hi ha llum artificial i això ajuda a veure millor el cel. Vam recórrer uns pocs quilòmetres per una carretera fosca, molt fosca i amb moltes curves. Finalment, arribem al punt neuràlgic. Aquesta és la famosa esplanada on, segons algunes persones, es poden arribar a veure objectes estranys en el cel. Allà hi havia molta més gent que la que hi havia a l'hotel. Tothom mirava cap a les estrelles. Nosaltres també miràvem cap al cel, però no vèiem cap tipus d'UFO. En aquell instant, va arribar fins a l'esplanada el gran gurú dels objectes voladors no identificats, envoltat de moltíssima gent, unes 200 persones com a mínim.
va arribar el gran expert, com si d'una estrella del rock es tractés. En Luis José Grifol. Fa 31 anys que puja a Montserrat cada dia 11 de cada mes i ell tenia el pressentiment que alguna cosa es veuria aquella nit. Hay una cosa que me ronda por la cabeza, que ya la dije hace meses y sería que sería fantástico, como ya llevamos tantos años visionando cosas, pues que apareciera una nave y hiciera un bamboleo aquí delante y lanzara un flash hacia abajo. Esto cuando estuvieron los de la TV5 me dijeron, ¿quiere decir que es posible esto? Pues claro que es posible, está en ellos el querer hacerlo. Ell va continuar parlant i explicant curiositat dels ovnis. Nosaltres vam col·locar la càmera durant una bona estona mirant cap al cel. Després de visionar el contingut audiovisual, vam veure unes llums una mica estranyes. No sabem del cert què era. Un avió? Un estel fugaç? O potser eren els buscats ovnis? Potser sí, o potser no. Encara no hem pogut confirmar què eren aquelles llums. És un dels misteris que ens vam emportar aquella nit l'equip de reporters. Allà vam continuar parlant amb veterans assidus a aquestes trobades. Molts d'ells sí que havien tingut diverses experiències amb extraterrestres. Però clar, jo en aquell moment no vaig apreciar res. Jo vaig apreciar que hi havia realment l'OVNI quan vaig posar les fotos a l'ordenador, no? Llavors vaig apropar i vaig fer tots els matisos convenients i realment, doncs, bueno, era una foto sensacional des del meu punt de vista, no? Vam veure un aparato que estava tan campant allà i llavors a baix, a sota, era totalment color de taronja, li sortien com uns ferros. I després de cop i volta va 6, va cap al sud, va cap a l'oest i va cap al sud de cop i volta. Això quina tecnologia? Qui té aquesta tecnologia? Aquesta esplanada del Bruc, molt a prop de la muntanya de Montserrat, s'ha convertit en testimoni de molts avistaments d'ovnis. Fins aquí, centenars de persones es reuneixen per veure objectes voladors no identificats. Aquest fet s'ha convertit en tot un fenomen sociològic. Nos vamos hasta Montserrat. Emilio Gómez nos mandaba esta curiosa imagen que además yo me he quedado, porque Guillermo León, por primera vez en mucho tiempo, nos dice que no tiene una explicación para el objeto que sale en esta El dia següent vam quedar amb l'Emilio i el Javi. Ells havien colat al programa de televisió Cuarto Milenio una fotografia trucada. En la imatge es podia intuir que es tractava d'un ovni a Montserrat, però bé, no era del tot cert. Tiene incluso forma de platillo volante. Guillermo de platillo volante, diría yo, de los de la vieja escuela, de los que se fotografiaban en los años 50. És que, diguéssim, aquí, no sé si s'aprecia bé, hi ha una mà, ¿vale?, que agafa el plat. Jo volia que la mà quedés tapada per l'arbre, però bueno, era fer la tonteria. I resulta que, bueno, dona la casualitat que la mà es veu, però sembla que sigui una branca, perquè com hi ha aquestes fulles per aquí, doncs dona aquesta impressió. Aquests nois havien aconseguit que tot un equip de persones es mobilitzés per investigar l'autenticitat de la fotografia. I sí, els de Cuarto Milenio van confirmar que no sabien de què es tractava. Això ens va fer pensar en si tot el que ens havien explicat abans era veritat o mentida. Vivim sols? Hi ha vida fora de la Terra? És un misteri del qual molta gent hi seguirà creient. O potser no. A journey into a wondrous land whose boundaries are that of imagination. Your next stop, the Twilight Zone. I fins aquí el programa d'avui. L'equip de reporters ja estava preparant les 3 noves històries de la setmana que ve. A reveure.